És el moment de conèixer el que pensen determinades formacions polítiques que van a concórrer a les pròximes eleccions autonòmiques. Què pensen al voltant del llibre i al voltant de la lectura? Els pròxims minuts conversem amb Francesc Agulló, que és candidat a les Corts Valencianes per la circumscripció d'Alacant per Esquerra Unida del País Valencià. Francesc, benvingut. Hola, número 3. Número 3 en la candidatura. Quines són les polítiques de foment del llibre de lectura que proposa la teua formació en el seu programa electoral? Bé, la nostra formació, el tema del llibre el veiem en preocupació, després de atenent una mica tots els indicadors que tenim a l'abast en quant a lectura, usuaris, llibreries que tenim, la xarxa de biblioteques, quan atens tots aquests indicadors, efectivament estem en una situació d'emergència o d'implicació per part de les administracions públiques, vaja, el nostre punt de vista, i per tant el que sí que plantegem de manera clara és que fa falta que l'administració faci d'eix coordinador de tots els que interactuen en el tema de la lectura i del foment del llibre, no? Per tant, jo crec que l'administració autonòmica és la que hauria d'implicar-se. De fet, la llei del llibre valenciana, en l'article 3 parla del foment, però no especifica la necessitat d'un pla, un pla de foment del llibre i de la lectura, que, vaja, no sé, punt de vista, entenem que és fonamental per a començar a parlar. Una vegada avaluat els indicadors, n'hi ha que fer accions, a més, temporitzades en el temps, i a més d'implicació. Jo crec que un dels factors que cal tindre en compte és que el tema del llibre no té que recaure en un departament de l'administració, sinó que té que ser un eix transversal, no? Transversal que implica tots els àmbits de l'administració en primera instància autonòmica i després de forma col·lateral i compartida amb la resta d'elements que coparticipen. Sí, perquè és l'eina de transmissió de coneixement fonamental. Esquerra Unida va contemplar mesures concretes de foment del llibre valencià i en valencià? Sí, efectivament, el tema del valencià respecte al castellà, els indicadors són encara més preocupants. Entre altres coses que s'agreugen com a conseqüència de no disposar d'un canal de televisió o emissores de ràdio, canals audiovisuals amb la nostra llengua de públics i que ajuden a difondre no sols la llengua, sinó també la lectura i el foment del llibre, no? Aleshores, davant d'aquest dèficit que disposem, jo crec que n'hi ha que fer accions, no? Accions al respecte. Aquestes accions passen per recolzar els diferents sectors que participen en tot el foment del llibre, passen també per reforçar les estratègies del llibre digital i d'alguna manera formalitzar-lo i espentar-lo, i a més rebaixar-li l'IVA que sigui assimilable a la resta del sector, no? En el cas del digital. Efectivament, parlo del digital, òbviament, no? I fa falta d'alguna manera desenvolupar millor les xarxes de biblioteques al territori. Hi ha territoris que són zones blanques en quant a aquest tipus de dotació, i jo crec que per part de l'administració pública valenciana, l'autonòmica, és la que hauria vertebrar tots aquests recursos, dotacions, etc. I després jo crec que és importantíssim incrementar les partides de recolzament als ajuntaments, al sector. Jo crec que això és imprescindible perquè un dels eixos fonamentals de qualsevol política, sobretot en política cultural, és el foment de la lectura. Per què? Perquè això ens fa ciutadans més formats. Jo crec que per Esquerra Unida és important tindre ciutadans crítics, ciutadans documentats, i per a que tinguin perspectiva i puguin opinar amb condicions, i això és el que nosaltres pensem que cal canviar. El que no pot ser és que el País Valencià estigui endarrerit en els percentatges, i quan veus el mapa, no? Quan veus el territori de l'Estat espanyol i el contrast també a Europa, la veritat és que estem en indicadors dolents que n'hi ha que activar. Estem parlant del llibre, però com entén la cultura Esquerra Unida del País Valencià? Bé, nosaltres el tema de la cultura va vinculada a reforçar, per una banda, la nostra llengua, jo crec que és un pilar fonamental, per l'altra, les tradicions, jo crec que n'hi ha que ajudar-les i fomentar-les, la música popular, val? I després jo crec que també un foment important de la música dels nostres cantautors, que estan oblidats històricament, ha hagut una sequera durant molts anys, jo crec que això és important. Fa falta també un pla estratègic vinculat a les arts escèniques, es va perdre el circuit teatral valencià i n'hi ha que buscar-li la forma de que puguem arribar a tot el territori, a totes les sales. En aquests moments els ajuntaments tenen moltes dificultats per a programar i contractar com a conseqüència de la crisi i els retalls econòmics, i jo crec que des de l'administració autonòmica es hauria d'incrementar encara
molt més tot aquest tema. A veure, per una senzilla raó, tant el món editorial, el món del llibre, com el món de les arts escèniques, com el món de la música, per posar tres elements com a referència, que estan vinculats clarament a la cultura, generen activitat econòmica. Mm. Nosaltres pensem que és un error greu per part d'altres partits polítics creure que la cultura és una qüestió secundària, que n'hi ha que oblidar-se d'ella i que n'hi ha que fer-li tots els retalls possibles i incrementar els IVES i de més per a que la ciutadania no tinga accés. Jo crec que el temor que tenen alguns partits polítics, especialment la dreta, estan vinculats a aquesta por de que tenen ciutadans crítics, ciutadans formats, i nosaltres pensem tot el contrari. Nosaltres volem una ciutadania forta, que opine, que aporte. Jo crec que això és importantíssim. Per a Esquerra Unida, aquest element és fonamental. La cultura es fa lliure, es fa reflexius, és importantíssim. Jo crec que és un gran error. I després fa consumidors, efectivament. També. Però és que genera activitat econòmica. Val? Jo per l'experiència, ara porto aquesta legislatura, soc regidor de cultura de la ciutat d'Alcoi, i efectivament sempre que puc ho recordo. No? Una vegada atès la promoció econòmica, que és important, que també va vincular al sector de la cultura, promoció econòmica o el pilar bàsic, que és el benestar social, jo crec que el tercer element, de manera clara, és el tema de la cultura. Educació, cultura, podem fer aquest tàndem. Pensem que és important perquè la cultura és necessària. No podem ser un poble, el País Valencià, endarrerit en paràmetres culturals, i jo crec que això és importantíssim. Jo crec que per això estem molt contents de que es convideu a aquest tipus de foros, que després puguem debatre. Jo crec que és important la llavor que feu des de el vostre corporativisme com a associació d'editors, associació de llibreters. Jo crec que està fent-se una tasca, jo crec que molt adequada, sobretot a l'hora també de plantejar iniciatives o propostes, que és aquest pla que heu presentat de lectura i promoció del llibre. Jo crec que és importantíssim que resitueu els partits polítics a tot l'espectre. Anem a parlar del pla. Anem a parlar del pla ja per a tancar. Quina és la valoració que fa Esquerra Unida del País Valencià del pla de foment del llibre i la lectura que se va presentar fa unes setmanes i que personalment a Esquerra Unida, com a la resta de partits polítics que concorren a les pròximes eleccions autonòmiques, la Fundació pel Llibre i la Lectura va presentar personalment? Sí, bueno, vam tenir una reunió, un encontre al que vaig assistir, i la veritat és que nosaltres volem agrair-vos, no?, el treball que heu fet de síntesi de tot el vostre sector. Jo crec que arreplega molt bé l'estat d'opinió, arreplega molt bé els indicadors, però també arreplega molt bé cap on ens té que anar. I a més jo crec que ho feu des de la modèstia, des del punt de vista que parla molt clar el document, que és un esborrany com a element de construcció, és a dir, marques els pilars, però això està obert. I jo crec que això és la tècnica o la tàctica que n'hi ha que seguir. Està obert a que, de forma transversal, i a més ho diu en el pla, jo crec que és important articular tots els components. Poso un exemple, no? Ahir mateix vam estar en una setmana cultural literària que va fer un institut d'Alcoi, Cotes Baixes, en la que es van entregar els premis d'estímul. Jo vaig tenir que parlar i ho vaig recordar de que és important no sols que els editors, els llibreters, anem tots a una, les administracions públiques i l'Ajuntament, sinó les AMPES i els propis instituts. El que passa és que l'administració pública autonòmica, jo crec que tindria que introduir, a més crec que ho dieu també en el pla, introduir elements complementaris als plans educatius, de manera que estimularen molt més, que no ho deixaràs en mans un poc, una mica, de la sensibilitat del professorat. Jo crec que n'hi ha que articular-ho de forma curricular, de forma molt, molt estructurada, i jo crec que això és important. I la societat civil, que també s'ha d'implicar. Que ha d'estar-hi. I sobretot un tema, això és un projecte, és un projecte de punt de partida, però el pla està per fer. Està per fer. Què penses que Esquerra Unida quan des de la Fundació pel Llibre i la Lectura diguem que en 6 mesos, governe que governe, hem de treballar pel llibre i la lectura? Sí, a veure, evidentment l'escenari que va trobar-se, que és un escenari de canvi de gestió política, hem estat 20 anys de governar la dreta, que ja s'ha encarregat prou de desacreditar i desfer tots els àmbits culturals en molts elements, que podria, ara no és el moment, però que... I des de la nova governabilitat, des de l'esquerra també, nosaltres pensem que l'esquerra té que introduir aquests canvis importants, efectivament, dins d'aquestes línies roges està el tema cultural, i dins del tema cultural, quan entrem ja a aquest segon escaló, jo crec que el pla de la lectura és molt raonable, que hem de treballar i articular treball col·lectiu. Prenc la paraula.
Molt bé. Francesc Agulló, ha sigut un plaer parlar amb tu estos minuts i parlar de les propostes que Esquerra Unida del País Valencià porta en el seu programa al voltant del foment del llibre i la lectura. Moltes gràcies per convidar-nos i sobretot felicitar-vos per la iniciativa, que pense que és un punt de partida que els partits polítics, en termes generals, en tota aquesta dinàmica del dia a dia i de task force que tenen que abordar, doncs de vegades pot ser que algunes coses les tinguin de forma col·lateral. Jo crec que nosaltres sí que volem situar-ho com un element fonamental per a nosaltres. El pla de la lectura vinculat a aquest àmbit de canvi cultural important que necessita el territori i el País Valencià, nosaltres estem per la llavor. Moltes gràcies per la part que et toca.